Hola, en aquest vídeo veurem com trobar articles i altres documents d'àmbit acadèmic a Google Scholar. El primer que haurem de fer és buscar Scholar o acadèmic al buscador. I un cop localitzem la pàgina, al quadre de cerca, hi podrem entrar les paraules clau del nostre tema d'interès. Farem clic a la lupa i aquí tenim la llista de resultats. Veieu que és una llista molt gran, que podem millorar de diverses maneres. En el nostre cas tenim un concepte compost, que hauríem de redactar amb cometes per tal que ens recuperi aquestes dues paraules juntes. Com podeu veure, a l'entrar a les cometes hem reduït molt la llista de resultats. També podem indicar un interval específic de dates o bé limitar a que ens mostri els resultats des de l'any que nosaltres vulguem. Marquem des de 2019, per exemple, i veiem també que la llista es va limitant. Com podem accedir al text complet d'aquests articles? En el cas que indiqui HTML, des d'aquest enllaç podrem accedir a la versió web d'aquest article. I en el cas que indiqui PDF, podrem descarregar-nos el PDF directament des d'aquest enllaç. Com podeu veure, també hi ha alguns resultats que ens indica que hi tenim accés des de la UBIC UCC. Això és perquè, en el cas d'aquest article, des de la UBIC el tenim subscrit. No tots els documents que trobarem a Google Acadèmic són d'accés obert, n'hi ha molts que són de subscripció. I si tenim accés subscrit des de la UBIC, hem d'instal·lar-nos aquest botó per poder-hi accedir via lo cerca tot. Anem a veure com instal·lar-lo. Anirem a configuració, enllaços de la biblioteca i entrarem en aquest quadre de cerca UBIC UCC. D'aquesta manera localitzarem aquest resultat, haurem de marcar la casella i fer clic a desa. I així ja tindreu instal·lat aquest botó per accedir als recursos que tenim subscrits des de la UBIC a través de lo cerca tot. Altres enllaços que ens ajudaran a buscar informació relacionada. Citat per ens indica les vegades que aquest article s'ha citat en treballs posteriors. L'enllaç ens porta a la relació d'aquests treballs. És molt interessant per poder completar la bibliografia. Articles relacionats ens enllaça a treballs de tema similar. També ens pot localitzar informació d'interès que no havíem trobat a la primera llista. Totes les versions ens ensenyarà totes les còpies d'aquest treball guardades a diferents llocs web. Cita ens dona la citació de l'article en diferents formats, però atenció, perquè cal revisar que siguin correctes. Finalment, l'opció desa ens guardarà aquesta referència a la nostra biblioteca, del nostre compte de Google. En el cas que ens interessi anar repetint aquesta cerca de forma recurrent, podem crear-nos una alerta des d'aquest enllaç i rebrem un correu cada vegada que apareguin nous resultats. A l'apartat La meva biblioteca hi trobarem tots els resultats que hem anat guardant. Amb la cerca avançada podrem ajustar més la nostra cerca i ens ajudarà a fer més precisos els nostres resultats.